Molt bona gent. Avui us portem un unboxing express del Kunai. Bàsicament, us vull ensenyar per a grau comparatiu el que és el God Eater 3 per Switch. Com podeu veure, per 50 euros us donaven això que teniu aquí. Així que, primer, a FNAC es regalaven un pin, cosa que està bastant bé. Suposo que en altres edicions també, en altres jocs també, però bueno, anem a mirar. Aquí tenim Kunai. Vale. I, poquet a poquet. Com podeu veure, les tots de cartró està de puta mare. Així que, home, la veritat que bastant més currada i per 30 euros. Comparats amb els 50 euros del God Eater 3, quasi que són diferents jocs, però bueno, perquè veieu el detall, la veritat, està curradeta. Ho podeu veure. És molt xula. I bueno, anem a obrir poquet a poquet, que no ens volem cardar res. Poc a poc. Aquestes coses sempre se'm resisteixen, no sé per què. Ara ja està. Vale, ve amb unes enganxines superxules, amb Tavi, que és la protagonista, que és una tablet molt guerrera, com podeu veure. I ara anem a obrir el propi lloc. La portada és brutal, eh? O sigui, m'encanta. Està xulíssima. Anem a veure. Que no sé per què, aquestes no venen amb el recinte obert. L'obrim per aquí. Total. Crec que acabarem abans. Saca. Doncs bueno, aquí tenim, com podeu veure, està molt currada per dins també. Li falta un manual, però bueno, realment no està gens malament, la veritat. I bueno, ara us deixo que has de jugar al joc, vale? Però perquè tingueu en compte tot el que porta. Tenim aquí tot. I vinga, fins una altra.